I votarem en contra perquè pensem que aquesta solució no arregla precisament el problema d'arrel, perquè incorpora una visió patriarcal de la medicina. Pensem que victimitza les dones que menstruen i que pot donar més problemes laborals que no pas solucions de salut, perquè pensem que veritablement la solució a un problema que han posat de manifest i que pensem que, a més, és molt interessant que ho facin, però que la solució no és la que es proposa en aquesta moció, sinó que el que demanem són formacions, són investigacions, perquè les dones han de poder viure el seu cicle menstrual sense dolor. Nosaltres, en aquest cas, no volem ser còmplices de polítiques de grans titulars que no ataquen darrere el problema i en aquest cas, com deia, el que demanem és incorporar aquesta visió feminista als estudis de salut, que es faci formació, que es faci investigació, tal com reivindica la metgessa endocrina i feminista Carme Valls al seu llibre Mujeres invisibles, que diu: viure en una societat endocèntrica i patriarcal té conseqüències en els cossos de les dones. Per a la medicina androcèntrica hi ha problemes crònics que han quedat invisibles, com la menstruació. O donen a la pacient anticonceptius o ja no es plantegen què més fer en cada cas d'alteracions menstruals, la qual cosa genera un greuge comparatiu cap a les dones.